La Helen està acostumada a desplaçar-se en bici per Barcelona, però avui ho farà amb una bicicleta elèctrica amb motiu del Parking Day, una iniciativa que per primer cop se celebra a Barcelona. T'indica la càrrega de la bateria i l'altra dada important... Home, em sembla molt bé perquè potser la gent s'animaria més a anar pel carrer amb bici, no tants cotxes... És més ràpida, i et canses menys i pots fer més distàncies i no sé... És millor que l'altre, no? Fundació Formació i Treball és una de les més de 40 entitats que participen al Parking Day. S'ha fet a més de 170 ciutats i a Barcelona l'Associació Espai Ambiental s'ha encarregat de coordinar aquesta iniciativa que té com a objectiu reivindicar un model de ciutat sostenible. Se centra en quatre eixos. La mobilitat sostenible, la qualitat de l'aire, perquè hi ha un índex de contaminació molt elevat en aquesta ciutat i això és una cosa que ens preocupa, l'espai verd i l'espai públic. I aquí a Barcelona creiem que tot el que es parla o tot el que intenta reivindicar el Parking Day es pot aplicar. Hi ha més de 30 espais per la ciutat que durant tot el dia ajudaran, per exemple, a reciclar. Aquí donen ordinadors que s'anaven a llançar a entitats socials. Todo lo que sea reciclar y aprovechar todo lo que los demás ya no pueden o no necesitan, pues me parece perfecto porque nosotros no tenemos recursos económicos para podernos permitir de comprar ordenadores. El Parking Day és una celebració anual nascuda a San Francisco que amb el temps s'ha estès arreu del món.